Un intensiu de revés que es tradueix en una hora i mitja de cops. Rafael Nadal va decidir no anar a París-Bercy per poder entrenar al màxim i preparar de la millor manera la Copa Davis i la Copa Masters. Tenísticament ja he estat millor jugar a París, però mentalment i jo crec que com a preparació per la lliga de temporada i per l'any que ve pues, seré millor descansar. Teòricament, els primers partits, el primer partit, duràs bastant temps fora de competir, el qual sempre és una mica perillós. Tot i que l'any passat va arribar fins a la final, la Copa de Mestres és l'únic gran torneig que encara no ha guanyat Rafael Nadal. Bueno, el Masters és el torneig més complicat que jo tinc per poder guanyar. No? La superfície és la més complicada per jo i, a més, els rivals també. O sigui, si juntem la superfície més complicada, quan els rivals més complicats, pues, fa que el torneig sigui realment complicat. I el rival més complicat de tots, com no, serà Novak Djokovic. Per això, Toni i Rafael Nadal entrenen tant al revés. Perquè aquí és on el serbi sol castigar amb més insistència. Sí que de vegades fas qualque jugada pensant en el que te fan els altres. I en Rafael és un cop que en Djokovic li causa bastant de problemes. En Djokovic i en altres, no en altres en Djokovic. Però al revés no és l'únic cop que ha volgut perfeccionar Nadal. La setmana passada va tocar la dreta i, sobretot, el servei. Sí, havíem intentat, havíem practicat molt el saque i en el final mos hem carregat sombra. Hem forçat un poc massa. Nadal pateix una petita sobrecàrrega a l'espatlla dreta, per això va visitar dijous el seu doctor de confiança, Ángel Ruiz Cotorro. El diagnòstic va ser del tot favorable. El manacori arribarà a Londres en perfectes condicions.